El Palau Olímpic de Badalona obria el teló de la Lliga Catalana 2012. L'afició de la penya es desplaçava fins al pavelló per veure com el seu equip s'enfrontava a la Sígnia Manresa de Jaume Ponsarnau, a la segona de les semifinals. El Barça esperava rival després d'eliminar el Força Lleida en un partit molt plàcid pels de Xavi Pasqual. El Joventut i la Sígnia s'escalfaven sota l'atenta mirada de tots els presents en un ambient festiu i distès. L'objectiu era clar, aconseguir un bitllet per la final. La penya començava endollada des del triple de la mà d'un Àlex Barrera molt encertat. El Manresa, però, no es quedava enrere i responia una i altra vegada a les cistelles locals. El partit es va convertir en un intercanvi de cistelles constant. Els atacs s'imposaven amb claretat a les defenses, fet que dibuixava un duel molt atractiu i vistós. A aquestes alçades de temporada la càrrega de treball encara ha d'augmentar i això es feia notar a la pista. Després dels primers 20 minuts, el FIAC Joventut marxava al descans per sota. Tot i anar perdent, els de Salva Maldonado mantenien intactes les seves opcions de victòria, ja que el partit oferia moltes variants en el marcador. L'afició estava presenciant un bon espectacle de bàsquet i tant el Manresa com la penya sortien dels vestidors amb ganes de trencar el maig. Quan semblava que el partit s'hauria de decidir en l'última cistella, Moses Ehambe va donar un pas endavant. El canoner va encadenar 3 cistelles gairebé consecutives, 2 d'elles triples, i va sentenciar el maig a favor de la penya.
Finalment, el Manresa no va poder contrarrestar l'encert exterior de Hambe i va caure derrotat. Tot i la igualtat vista sobre el parquet durant els 40 minuts, la penya va ser capaç de no patir al final. Els jugadors vertinegres agraïen el suport a l'afició i ja pensaven en el Barça. Mentrestant, Salva Maldonado i Jaume Ponsarnau valoraven el partit en sala de premsa. La primera part teníem clar una miqueta quin equip volíem anar sent, no? I que anàvem treballant per ser-ho. Hem tingut les idees més clares en atac, per això hem perdut poques pelotes a la primera part. La voluntat defensiva de l'equip ara jo crec que ha sigut bona des del principi. Hem comès errors que han donat tirs que a la primera part no han entrat i que no ens han penalitzat, però de coses que encara ens falta trobar, sobretot a part després del concepte. Jo crec que el concepte més o menys bé, però després del concepte ens falta alguna cosa més, una comunicació en la que les decisions que prenem a nivell individual defensiu siguin una miqueta més bones. La segona part jo crec que hem començat amb molt sentit, els dos primers minuts ens hem agradat molt i a partir d'aquí la penya ha anat trobant el seu joc. Nosaltres hem començat a dubtar molt. Jo crec que el més preocupant d'avui nostre ha sigut tot aquest dubte que ens ha perdut aquell moment i això s'ha començat a traduir en pilotes perdudes, en faltes d'atac, en tota una sèrie de coses que han canviat l'equilibri ofensiu-defensiu del partit. Això, perdem moltes pilotes quan el que estàvem fent nosaltres era recuperar moltes pilotes. La penya ha pres el partit i hi ha hagut un moment que hem tingut les nostres opcions, però llavors ens hem trobat, si la primera part ens hem trobat el Quezada, que els ha generat moltes coses i moltes avantatges, la segona part hem trobat lliurats a l'Alejandre, amb aquests tirs una miqueta estrany, després d'un rebot, després d'un jugador que cau a terra, però sempre arribar a la pilota amb ell i ell sempre estava preparat per ficar-li perquè les ha ficat i allí ve ser tot el partit. Està clar que nosaltres, de l'equip que volem ser, hi ha jugadors que han de ser importants amb el com jugar, amb el com executem i amb l'equip que som, i avui aquests jugadors probablement anaven bastant desenvolupats, però ens hem trobat a faltar. Però ens hem de paciència, sabem que ens han arribat jugadors tard, sabem que encara tenim molts filins per connectar, tenim un equip per construir i fa una setmana que som aquest equip i per nosaltres és una cosa a la que no estem acostumats i tenim el nostre secret competitiu dins d'aquests últims anys sense cap mena de dubte ha sigut les nostres mecàniques de joc, ofensives i defensives, ara les hem de crear. Ens costarà una miqueta, però aquesta gent treballa molt. Els jugadors treballen molt, som treballadors i segur que trobarem la línia adequada com per ser competitius en aquesta lliga. Llavors, el partit jo crec que ha estat entretingut, ha sigut un partit ofensiu, amarrades els dos equips a la part de darrere, lògiques també a cada temporada, quan els equips estan menys treballats. A l'atac normalment s'imposa quasi sempre a la defensa. Ells han estat millor al principi, han tingut més possessions a la primera part que nosaltres, amb les pèrdues que hem tingut. Jo crec que el tercer quart després hem estat molt bé, a darrere hem començat a treballar bé la línia i a millorar aspectes defensius i poder començar a córrer. Hem agafat un petit avantatge amb uns tirs oberts que hem tingut en un moment donat i hem agafat un avantatge de 10 punts. I bé, al final hem guanyat de forma més inesperada, dant més punts del que ha sigut el partit. Jo crec que el partit ha estat més igualat i al final s'ha trencat una mica i per això s'ha quedat amb aquest entest d'aquesta adversària. Bàsicament, com sempre dic, quan jugues contra el Barça, Manresa ja l'havien jugat a la final. Manresa, si no recordo malament. Més que el Barça em preocupa el meu equip, de poder fer un bon treball, d'estar agressius i intentar
dintre del que el reglament deixi, ser fidels al que estem fent fins ara. És a dir, a nivell físic no podem competir amb ells, però bueno, a veure si podem fer un bon treball a darrere i podem seguir treballant i desenvolupar situacions amb la màxima exigència com a força del Barça, és a dir, molt físic i bueno, tindrem de treballar a un nivell excel·lent amb l'equip, amb els joves i viure l'experiència jo crec que s'anirà bé, per una banda. Estàs una mica així, quedes una mica preocupat, però jugant dissabte veus que és una mica precipitat, no? 3 partits en 5 dies, però per l'altre crec que millor bé per tots, per l'afició, per nosaltres, i passi que passi el partit intentem fer una bona feina i competir per guanyar-los. Jo crec que per guanyar-los tens de fer un partit rodó i estar encertat, defensar, treballar a nivell físic al màxim i intentarem fer-ho més enllà del marcador que és important, però que no té aquella transcendència de lliga. Tampoc vol dir que si tingués transcendència de lliga canviaria massa les virtuts del Barça i la nostra situació. És a dir, que si fos de lliga oficial demà tindria el 50% de possibilitat de guanyar. No és així. No és ara, ni és el mes de novembre, ni és el mes de març. Però nosaltres demà intentarem posar molta energia i seguir treballant